Bé, anem a aprendre a fer un esquema de claus amb el PowerPoint 2007. Per això necessitem una diapositiva en blanc. I en aquesta diapositiva en blanc anem a introduir el text. Insertar, quadre de texto, els climes a Espanya. Recordeu que el PowerPoint, per seleccionar els objectes, ho podem fer des de fora, tot el que hi hagi a dins del requadre queda seleccionat, o quan el redolí just canvia amb les quatre puntes fent clic. Un cop ho tenim seleccionat, podem canviar el tipus de lletra i podem canviar la mida. I a través d'aquesta rodoneta li podem donar la volta. Recordeu que amb les fletxes del teclat podeu desplaçar els objectes per dins la diapositiva. Anem a introduir la primera clau. Insertar, formes, i aquí a formes bàsiques teniu la clau. Inserteu la clau. Recordeu que li podeu donar una forma més rodona a través d'aquest quadre groc o una forma totalment quadrada. Jo li deixaré una forma més rodona o a través d'aquest quadre groc també recordeu que podeu pujar la punta o baixar-la allà on us interessi. Jo la deixaré al mig i fent dos clics a sobre ens canvien les icones a dalt, podem canviar el color de la clau. La posaré negra aquí dalt i també a través d'aquest menú la gruixudesa de la clau en funció del que vulgui fer. Molt bé, anem a introduir més text, insertar, quadre de texto, clic, Mediterrani. Insertar, quadre de texto, clic, interior. Insertar, quadre de texto, de muntanya. Recordeu que si quan inserteu un quadre de text, insertar quadre de texto sense voler fer un quadradet, ara, quan vulgueu escriure, us escriurà cap a baix. És tan fàcil com fer el quadre de text més ample. Per això us vaig recomanar a la classe que féssiu insertar, quadre de texto, clic. I amb un sol clic no dona cap problema. Només que si escrivim molt, imagineu que hem d'escriure un text molt llarg, se'n surt de la diapositiva. Val? Això sí, llavors el que s'ha de fer és fer-lo més estret i llavors ja ens fa el canvi de línia automàticament. Molt bé, un cop tinc això, recordeu que sí, puc seleccionar els objectes i moure'ls. Per tant, selecciono i els moc en el seu lloc de l'esquema. Molt bé, insereixo una altra clau, com que ara l'acabo de fer servir també la trobo aquí dalt, i aquí en el clima de muntanya insereixo una clau que ara li posaré el color lila, el color taronja, que es vegi més. I la lletra també la seleccionaré i aquí a inicio, veureu inicio, també li posaré color taronja, perquè a l'hora d'estudiar em anirà millor saber que tot el de taronja és de muntanya i així cada punt el puc fer d'un color. Molt bé, vaig a copiar-me la informació per anar més ràpid. Ara jo introdueixo aquí la informació que vull introduir. Recordeu insertar, quadre de texto. Molt bé. I un cop tinc aquí la informació, que no és aquesta la que volia, m'he equivocat, és aquesta la que us volia ensenyar. La tinc aquí, jo puc fer la mida més gran o més petita. Jo recomano que la mida sigui 12. 10 es pot llegir, 14 és grandeta, un cop ho imprimiu. 8, si és una esquema molt gran, es pot arribar a llegir, però el normal és entre 10
11 o 12. Jo la deixo a 12. Bueno, aquí la puc posar a 14, perquè com que aquest esquema de moment té poc. I ara la vegetació és inserir una altra forma, una altra clau per introduir informació. 2 clics i li canvio el color, com que acaba de fer servir el taronja, només clicant la icona ja no fa falta obrir. El que sí que haig d'obrir és per si ho vull posar més gruixut. En aquest cas, 2, 1 i mig. Val? I llavors recordeu insertar, quadre de texto, escriuríeu la informació que volguéssiu, vale? La informació, amb les fletxes del teclat us moveu, i ara sí que com que abans he posat 12, he posat 14, doncs ara posaria, a més he posat 14, és tan fàcil com clicar aquí si he posat 14. Doncs ara la selecciono, puc seleccionar des de fora tot el que hi hagi dins del quadrat que he seleccionat, val? O puc seleccionar mirant quan el ratolí canvia amb les 4 puntes. L'he seleccionat el de dalt. És difícil seleccionar aquest, Llavors, aquí, mida 12. I ho posaria aquí. Com que aquest esquema és més petit, faig la clau més petita i ara haig de seleccionar-ho tot i pujar-ho. Ei, veieu que no he pujat el text? Per tant, ho deixo com estava i torno a fer el quadre més gran. Ara sí. Ah, mireu que el quadre és molt gran. Val? Si jo el tingués més petit no m'hagués donat aquest error. Selecciono tot i pujo fins que em quedi allà on m'agrada. I fins aquí com fer l'esquema. Acabaríem fent cada clima en el seu color.